Si tu també creus en una salut més propera i basada en el coneixement, suma-t'hi. IDIPGI. La teva salut, la nostra recerca. Som més que una denominació d'origen cava. Som una comunitat. Som origen i som futur. Som cava. L'essència, però, continua sent la mateixa: promoure l'alimentació saludable a través del consum de fruites i hortalisses. A Projecte Home Catalunya acompanyem les persones amb addiccions a recuperar les seves vides. Perquè les addiccions canvien, però el nostre compromís no. L'edifici que esteu a punt de visitar existeix des del segle XI. No igual que el veieu ara, evidentment. De fet, esteu a punt de recórrer un camí d'anada i de tornada gràcies a una actuació de la Generalitat de Catalunya que ha permès obrir un recorregut que uneix la ciutat amb la seu dels serveis territorials del Departament de Cultura a Girona. I si t'interessa emprendre, tindràs serveis, espais, formació i finançament per desenvolupar el teu projecte al Tecnocampus.